La Fundació Doctor Ferran va néixer el 1993 per incentivar la recerca en ciències de la salut a les Terres de l'Ebre. En ser una entitat no lucrativa, la Fundació necessita de la col·laboració i recolzament econòmic d'empreses i entitats. Enguany, s'hi han unit dos més que ja van aportar l'accèssit a la darrera entrega de la beca Doctor Ferran el passat mes de maig. Gràcies a aquest ajut que, que d'aquests dos col·laboradors, que són el grup Llambric, i la cooperativa agrícola del camp de Santa Bàrbara. S'ha pogut donar aquest, aquest accèssit, aquesta beca. La iniciativa va sortir conjuntament entre les dues empreses d'oli, que en altres ocasions han col·laborat amb estudis mèdics col·lectivament entre cooperatives catalanes. sobretot en el tema pues, doncs, d'estudis per al cor, de més cardiovasculars, i la veritat és que, que, ho hem intentat sempre i normalment, sobretot en temes mèdics, sempre hem estat, però almenys el que és la cooperativa, oberts a la, a la col·laboració. Vam estar un dia parlant i vam dir a veure què podem fer junts per algo jo li vaig dir que volia fer algo xulo en la, en la fundació del doctor Ferran i, bueno, vam decidir entre els dos que, que intentaríem fer una botella d'oli xula, que intentaríem promoure una mica aquesta botella, aquest tipus de botella d'oli solidari. La col·laboració compta amb una tirada d'unes 2.000 ampolles solidàries que es podran trobar en punts de venda més exclusius, com botigues gourmet per la categoria de l'oli, els beneficis aniran destinats a la beca Doctor Ferran de l'any que ve. Qualsevol empresa pot col·laborar amb la Fundació Doctor Ferran informant-se a fundacioferran.org. La col·laboració de la cooperativa del Camp de Santa Bàrbara i del grup Llambric ajuda a continuar amb els seus propòsits, juntament amb altres entitats com Química Clínica Aplicada, l'Hospital de la Santa Creu de Jesús o la Clínica Terres de l'Ebre.